es crea un problema de circulació en el camí de Sant Joan de Missa. Desgraciadament, el Consell ens trobem impotents perquè som incompetents en matèria de trànsit i circulació de vehicles. I, per tant, aquí és el drama de la qüestió. És a dir, el drama, la mel·la del problema dels accessos a les platges del sur és manca d'efectius d'agents de trànsit. Miri, a mitjan juliol hi van anar, li posaré un exemple, quina és la solució. Hi van anar una parella d'agents de trànsit. No hi va haver problemes. Un diumenge de juliol no hi va haver problemes. Van ordenar la circulació i feien tornar tothom arrere. Miri si aquest senzilla se dessona. Jo el que li agrairia, si vostès realment troben que és un problema i volen que et solucioni el problema de la circulació en el camí de Sant Joan de Missa en l'estiu, facin un esforç i facin que el govern central doti de més personal i que si ja no hi ha agents de trànsit tot l'estiu, els problemes de circulació hi seran, perquè és un problema que vostè ho ha dit, de circulació. No és un problema de gestió d'aparcaments, que és el que feim nosaltres, és un problema de circulació. Sí, no em faci així, perquè s'ha demostrat, quan hi han anat els agents, s'ha reduït.